Encara falten 10 dies perquè comenci la Festa Major de Cardona. Tot i això, des de principis d'agost, els 8 operaris de la Brigada Municipal treballen sense parar per muntar la tradicional plaça de Bous, una plaça que es munta cada mes d'agost perquè s'hi puguin dur a terme els actes del Cor de Bou i també alguns dels concerts. Tot i que aquests dies la plaça encara està buida, s'hi preveuen fins a 1.700 espectadors que ompliran els seients d'una construcció que és propietat d'interès local. Ha sigut, doncs, en aquest espai amb tanta història on avui s'ha fet la presentació de la Festa Major d'aquest municipi del Bages, una festa que és de les més importants de Catalunya i que se celebra des de fa 350 anys. Des del 1674 que es celebra la Festa Major, tal i com l'entenem, en honor de la Mare Déu del Patrocini. Evidentment, la Festa Major de Cardona són moltes coses. Per nosaltres doncs, és tradició, és sentiment, és fer comunitat i és un moment màgic on els cardonins i cardonines vivim amb especial emoció. L'edició d'enguany comptarà amb els tradicionals Corre de Bou i el Ball de Bastons amb 600 i 300 anys d'història, respectivament. A aquests actes també s'hi afegiran la processó de la Mare de Déu al Ball de l'Àliga o la tradicional Nit de l'Empalme, que obrirà la festa a la vila. El que presentem avui és un programa d'actes que recull aquesta tradició tricentenària d'aquesta festa major, amb més de 40 actes populars que es concentren en els 4 dies de la festa major, aquest any el dia 7, 8, 9 i 10, però que recullen gairebé 15 dies de festa, des del dia 31, aquest dissabte, fins al dia 18 de setembre, en el qual commemorem la capitulació de Cardona a la Guerra de Successió, un acte doncs, molt important per al poble Cardona, la nostra petita diada. El gruix d'actes es concentra en els dies 7, 8, 9 i 10 de setembre, però com a novetat, enguany, el diumenge dia 1, es farà el concert d'inici de Festa Major. Aquest any, com a novetat, iniciem el diumenge 1 de setembre a les 8 del vespre amb el concert d'inici de Festa Major a càrrec de la Banda de Música de Cardona. Serà el primer acte que obrirà simbòlicament la Festa Major d'enguany. Com a pregonera institucional, aquest any tindrem l'honor de rebre a la cardonina Helena Ruiz Guitart, qui farà el pregó institucional al Saló de Plens de l'Ajuntament de Cardona. De dissabte a dilluns, cada tarda es faran espectacles taurins que aniran acompanyats per la Banda de Música, una activitat que estarà organitzada per les penyes taurines del municipi. De fet, les activitats de la Festa Major són possibles, en gran part, gràcies a les entitats culturals de Cardona. Cal posar en valor les tradicions locals i les entitats que les fan possibles. El Ball de Bastons, com deia l'alcalde, la processó de la Mare de Déu, el Ball de l'Àliga, la Cercavila i Ball de Gegants, com actes que caracteritzen les jornades diurnes de la Festa Major. Sempre sense oblidar-nos dels més petits, que tindran espectacles també durant el dissabte i el dilluns al matí, i les ballades de sardanes, que culminen amb la ballada conjunta de la tradicional sardana de Cardona. Pel que fa a les nits de divendres, a diumenge s'habilitarà un punt lila professionalitzat per donar visibilitat i prevenir les violències sexuals i masclistes. Les entrades pels dies del Corre de Bou i la resta d'actes de la festa es podran comprar online a partir del dia 2 de setembre a les 10 del matí a la web entrades.cardonaturisme.cat.